La Constitució americana considera que quan hi ha unes eleccions a la presidència, que és la més important de totes les eleccions, el candidat, i els dos candidats, tenen dret a un conjunt de recursos econòmics perquè preparin les eleccions. És a dir, constitueixen els seus equips, defineixen qui serà què, preparen perquè treballen tots dos amb la hipòtesi de que guanyaran. La Hillary ho va fer, el Trump no. No va fer res, absolutament res, perquè com que ell pensava que no guanyaria, amb el seu segle íntim, ella havia dit que jo no guanyaré. Llavors, per què m'haig de preocupar d'això? És a dir, no utilitza ni $1 dels recursos davant de la sorpresa, realment. Però això no és la campanya. Clar, això és diguem... Això, la campanya... És que ell la campanya fa anar als puestos i fent discursos. Això no és res. Això és preparar... També fa un ús intensiu de les xarxes socials. Sí, però això no és això. Això és el back office que diuen... A veure, si guanyo, què faré? Jo, per exemple, ara m'han dit que seré nomenat director general de l'empresa. El primer que faig és pensar en aquesta empresa, quina estructura de poder crearé, com repartiré les funcions, a qui fitxaré pels puestos, com assignaré els pressupostos... Una mica que defineixis el projecte que tiraràs endavant quan guanyis. No? I no fa res perquè ell ja no hi compta. Ell no fa res perquè no hi compta. No hi compta.